Van néixer a Saragossa l'any 69, però de seguida van anar a viure a Vilanova i la Geltrú amb dues famílies adoptives. Fins aquí la seva història seria com la de molts nens adoptats, però el seu cas és bastant més tèrbol. I és que a la seva partida de naixement no hi consta que els van adoptar, i apareixen com a pares biològics les dues parelles que els van criar i que mai van tenir fills. Consta como madre biológica tuya una mujer que sabemos que nunca ha estado embarazada. Aquí es donde está el delito. Esto es un documento público del Ministerio de Justicia, del Registro Civil de Zaragoza. Han presentat una denúncia als jutjats d'instrucció de Saragossa per falsedat documental. Abans de morir, el pare de José Luis li va explicar que havien pagat per adoptar-lo. En aquella època, els nostres pares van pagar per comprar-nos a nosaltres. Clar, això és un delicte que havia 3 o 4 persones, o 5, o 20 persones que es dedicaven a fer aquest tipus de trepitge. Ells i el seu advocat sospiten que a l'època que van néixer, als anys 60, hi podia haver una certa impunitat en el tràfic il·legal de nens. Determinades persones se saltaven aquesta adopció legal i directament venien al xiquet a una família que no podia tenir fills. Entonces, pense que podia haver una trama perquè m'he trobat molts casos ja en la meua carrera com a professional dedicat a aquest tema. Nosaltres el que volem saber és si realment això passava i qui ho portava i que es destapi tot, no? I saber quin és nostra mare, clar. Naturalment, saber qui és la mare. Això és el més important, no? Sí. Ara volen que s'investigui quines persones o institucions hi havia al darrere d'uns fets presumptament delictius.